passant per tot el procés de fer servir una ploma primer d'ocell, després passar per tot el procés del que serà una ploma estilogràfica. Finalment podrem agafar el bolígraf i a poc anem portant cap a una màquina d'escriure que podrà ser interessant per veure el mecanisme del que és tenir un teclat. I finalment nosaltres, per exemple, a la nostra escola, encara el tema de les tecnologies el tractem sobretot a partir dels 16 anys, no abans. I la veritat és que abans hem de conèixer moltes coses. Hem de conèixer com el món ha arribat fins aquí i quin agraïment tenim cap a tot el que s'ha fet d'investigació i de coneixement a la humanitat fins a arribar on som. I aquest és un camí llarg que no es pot improvisar i no es pot saltar etapes, perquè si no, després hi ha un buit allà i després hi ha una mancança. I aquesta mancança després ens porta a nois i noies que estan com per sobre de tot sense saber realment d'on venen les coses. I això és necessari en l'educació perquè si no hem de saber d'on venim per saber on volem anar. I en aquest sentit crec que el llibre vol fer una presentació de la importància de veure que en cada moment i en cada etapa necessitem coses diferents i que amb aquestes coses diferents podem arribar a ser persones completes, que és el desig que tenim com a éssers humans, arribar en algun moment de la nostra història, que no és el present, perquè estem a mig fer, però arribar a ser persones completes. I això